En principi és una malaltia que no té cura. Vale? Llavors, clar, sí que és veritat que tenim un tractament substitutiu, no? Que és amb les insulines externes, que els hi permet fer una vida bastant normal, no? I sobretot gràcies a les tecnologies d'avui en dia que tenim, doncs això ho podem controlar molt bé. A nivell de prevenció, realment, o bueno, a nivell de cura, a dia d'avui hi ha molta recerca, no? I sobretot detectar aquelles persones que tenen un risc, no? De tenir una diabetis, doncs com les podem detectar i si podem fer alguna cosa per intentar evitar aquesta progressió. Hi ha molta recerca al respecte, però no tenim cap tractament actual, no? Llavors el tractament que els fiquem als nens és un tractament substitutiu, que és amb insulina externa. Sí. No hi ha cap tractament per previndre l'aparició de la diabetis tipus 1 avui en dia. Tal com ha dit la Maria, hi ha moltes coses en investigació i esperem que tinguin èxit. Jo amb això faria una mica un símil, no? Que nosaltres amb tecnologia, els anys que portem aquí, realment el canvi ha sigut espectacular. Vull dir, no té res a veure quan vam començar fa 5 anys com ara. I jo sempre ho equiparo una mica que la tecnologia va com un Fórmula 1, no? Vull dir que anem a 200 per hora. Però sempre tenim aquell regust de la part de prevenció de la malaltia, d'evitar aquesta malaltia, que això va com si fos un 600. Vull dir que sí que hi ha recerca, però que realment encara va molt lent i jo crec que trigarem anys en tenir alguna cosa en aquest aspecte més de prevenció i d'evitar la malaltia. Els pacients tenen molta esperança, no?, en trobar la cura o en poder fer prevenció de diabetes i bueno, tenim de ser realistes i els diem que de moment tenim els mitjans per tractar-los bé, tenim els mitjans perquè puguin viure bé, però l'altre pues, està lluny encara.